Benvingudes i benvinguts a aquest videotutorial per a l'alumnat d'aules. En esta ocasió anem a explicar-vos la diferència que n'hi ha entre recursos i activitats. Fonamentalment heu de tenir en compte que n'hi ha dos tipus d'elements en el curs d'aules. Un que és de recursos i l'altre que és d'activitats. En el cas de recursos trobareu aquestes icones que teniu així: carpetes, etiquetes, fitxers, llibres, pàgines, paquet de continguts IMS i URLs. En estos fitxers en realitat no heu de fer absolutament res, simplement són fitxers de consulta en els que vosaltres podeu accedir als diferents recursos, en aquest cas, que el mestre vos ha penjat en el curs d'aules. Aleshores, quan vegeu aquestes icones, simplement heu de punxar damunt perquè serà un lloc que haureu de consultar i que haureu de llegir per a realitzar un altre tipus d'activitats. En el cas de les activitats, tenim un altre tipus de fitxers que s'anomenen activitats. Aleshores, aquestes activitats, com podeu veure, són una altra icona. Són activitats d'assistència, base de dades, diàleg, eina externa, elecció, enquesta, fòrum, GeoGebra, glossari, com podeu llegir així, d'acord? Aquestes activitats, aquestes activitats sí que són coses que heu de fer. Aleshores, quan punxeu dins de qualsevol d'aquestes activitats, aneu a haver de realitzar una feina. En el següent videotutorial us explicarem quin tipus de feina heu de fer en cada activitat. En aquest cas, anem a explicar quin tipus d'activitat, o sigui, en el següent videotutorial anem a explicar quin tipus d'activitat és una tasca. Fins aquí aquest videotutorial. En el següent videotutorial us explicarem quina activitat és una tasca i com es realitza. Sabeu que podeu consultar més videotutorials en el canal de YouTube de CBTIC i en la pàgina de CBTIC.